què tal? Bona tarda des de Sant Feliu de Guíxols. Nit molt màgica. Queden molt poques hores perquè arribin Malció, Gaspar i Baltasar. I ara doncs, han arribat aquí a la plaça del Monestir on passaran un munt de coses. I totes elles les podreu veure aquí a Televisió Costa Brava. I no estaré sol fent la presentació d'aquest programa d'arribada de carters reials aquí a Sant Feliu de Guíxols. També hi ha en Gerard Rius. Gerard, com estàs? Hola, què tal, Esteve? I benvinguts a aquesta retransmissió especial nadalenca per rebre no els reis ni tampoc els patges, no els confonguem, són els carters reials. Molt important, del matís. Que t'has mogut una mica i m'has trobat algú per entrevistar. Aquí tens un patge, un nen, una nena, un pare, una mare, perquè avui tots estem aquí, Sí, doncs la veritat és que tinc un pare aquí en el Rovell de l'Ou. I dic Rovell de l'Ou perquè per arribar just on som s'ha de fer una cua bastant llarga. Veig que sou 4 de família. 4. Quantes cartes porteu? Dues, perquè les altres ja, com ja és molt normal, ja fem per e-mail, a veure el que arriba. Fas cara d'haver-te portat bé, no? Sí. Sí? I malament? No. Ni una mica? Una mica sí. Una mica sí. Estic esperant el meu moment. Sí. Atenció, li entrega la carta a canvi d'uns joguets. Jo crec que ha arribat el meu moment. Hola, què tal? Molt bé, molt contents per la rebuda que ens ha donat Sant Feliu. Estem molt contents. Encantat de saludar-lo. Jo volia saber quina diferència hi havia entre un patge normal i un carter reial. Els carters reials som els que estem més al costat dels reis, som els que venim a obrir les portes, i amb la rebuda que hem tingut avui jo crec que demà els reis quedaran super sorpresos i molt contents, quedaran molt contents d'aquesta vila. Home, està clar que vostès treballen més d'un dia a l'any. Més, es treballen quasi tots els dies de l'any. El que passa que se'ns veu poc, perquè és el dia que venim aquí, donem la cara perquè comencem a obrir portes. Però molt satisfets, obrim les portes pels reis i quedem sorpresos, cada any més sorpresos. I això de carter reial es neix o es fa? Jo crec que es neix i te fas, a poc te fas, i cada dia t'agrada més. No hi ha res per estudiar si hi ha algun nano que ens estigui veient? El cor, s'ha de tenir molt de cor i estudiar el cor i veure els nanos, les cares que tenen, això és el que t'ensenya tot. Molt bé, doncs jo també li porto algunes cartes. Sí, me portes la carta? Sí, em porto alguna. Ara sí que quedo sorprès, Miri, tinc aquesta carta, aquesta carta de Qualia, és una factura que encara em falta per pagar. Això no és una carta. Bueno, sí, ve amb sobre. Sí, ve amb sobre, però és el que hi ha a sobre. O sigui, aquesta no val? Home, no sé, jo crec que aquesta és per tu, no pas pels reis. I aquesta d'Endesa? Tampoc, jo crec que és per... Jo crec que el remitent és tu, no posa res de carters d'Orient. Llavors, cartes sense remitent tinc aquestes. A veure... Miri, què li sembla? M'estàs atapant per tot, Bueno, aquestes, mira, encara els reis... Mira, amb aquestes poder els reis te farien cas. Sí? Sí. No crec que del tot, però te farien cas. Començarien a fer cas. Sí. Val, doncs aquestes, ja que les altres no me les accepten... Li portaré, de la part teva. Sí, sisplau. Uns carmelos. Ah, vinga. Aquests són dels que no fan mal a les dents, oi? No, aquests sense gluten, sense res, perquè pugui menjar tots els nanos. Doncs molt bé, moltes gràcies pel seu temps. A vosaltres. I bona feina. Gràcies. Salut. Vinga. Doncs aquestes eren les impressions d'aquest carter reial aquí a Sant Feliu. És més, si ens estan veient des de casa i tenen la carta, una carta com aquesta, o inclús escrita per vosaltres, encara sou a temps de venir aquí a intercanviar els vostres desitjos per una mica de dolç. Esteve, si ens fas el favor de teletransportar-nos a l'altre costat de la Porta Ferrada. I tant! I a més hem aconseguit reunir un cor de veus joves, guapes, impacients, no? Suposo també? Nerviosos o què? No. Ja no? Gràcies, Gerard. Com estàs? Doncs mira, no estic amb Manolo García, sinó que estic amb la Paquita. I per què dic-lo de Manolo García? Doncs perquè és l'última de la fila. Sempre sóc l'última, això. La qüestió sigui arribar, tard o d'hora la qüestió sigui arribar. Vinc a portar la carta en els patges i per això la tinc aquí. Ja us he explicat que li vull portar moltes coses, que m'aportin alguna cosa. Espero, vaja, si Déu vol. Ja patia vostè pensant que no hi haurien carmelos per vostè, Ara, i encara en tinc algun, bueno. Ara vinc, Paula, vine aquí, mira. Ara vinc, reina, ara vinc de seguida. Porta la carta de la seva neta? Sí, porto la carta de la meva neta. Què ens podria llegir el que s'ha demanat? Sí, si entén la lletra o sap de què va? Ara. Què diu? Una hamburguesa a la mesa. Però això... Una pilla ratón. Després, què més? Espera't. Una... Gatera? Sí. Una... Gatera Casey Passeig. Sí, passeig, molt bé. Mira, no sé, és això de ser algun gatet. La casa de la Pepa, Pic.
Això deu ser una porqueta. Penso que sí. La Chichilove supermodel, què és això? No ho La entenc. Chichilove supermodel no m'atreviria a fer cap pronòstic sobre això. El següent? No, el següent, espera. Gogó, el meu gosset de passeig. Carai, que gossets i gatetes aquí. La Nancy, parc infantil. Mira què més, no sé. Què més? No me podria res més. Una Thermomix? Estem un tecle? No, un teclat de piano. Ara també, me falta tocar el piano encara ara a aquesta hora. Sembla que vol muntar un zoològic i un grup de música. De tot, nois. I res més, Antoni, no sé què diu això. I vostè què es demana? Jo que demano que tingui molta salut, noi. Salut, sort i feina, que és el que convé. Salut, sort i feina. Això. I ja està? Ja està. Tot l'altre i que la família i que tothom estigui bé, gràcies a Déu, que això espero. Doncs... Per tothom. I en fi, que tot el país vagi bé, que no hi va pas massa, però esperem Déu vulgui que sigui el millor del món. Per mi, jo només desitjo el millor per tothom, nois. Doncs molt bé. Que els Reis us portin forces coses a vosaltres també. I a tot el que desitja vostè, jo li desitjo que encara li quedi algun carmel per vostè i que pugui entregar la carta. No patiu, que segurament ja me quedarà alguna cosa. Bueno, nois, fins la pròxima, si Déu vol. Gràcies, Salut Paquita. tinguem a vosaltres, Salut tinguem. Bona nit, Bona nit. Perquè recordem que els Reis arribaran per la zona esportiva de Vilartagas, baixaran per tota la carretera de Girona i arribaran al centre cap a la Rambla, que és un d'aquells moments efervescents on tothom fa pinya a banda i banda del recorregut per poder saludar els Reis, és un moment allò d'apoteosi, no?, total, i agafaran el passeig, enfilaran passeig i arribaran a l'Avinguda Juli Garreta, i de l'Avinguda Juli Garreta arribaran just aquí, on ja som amb en Gerard. Hola, Esteve, què tal? Molt bé, i tu? Bé, molt bé, molt bé. Doncs hem pogut conèixer de primera mà opinions i sensacions de petits, de mames i papes, de iaies, organitzadors, alcaldes. I dels carters? Dels carters també. I ara em faltaria doncs, el resum periodístic de l'Esteve Puigsegur. No hi ha resum, és màgia. És màgia. La màgia no se resumeix. La màgia és màgia, no? És quelcom que està a l'ambient, que se respiren aquí, que no queda... Hi havia molta gent, molta gent abans, no? Però que ara són molt poquets, però es continua vivint aquell ambient de dir que s'acosten els Reis i que, a més, com cada any ho podrem veure tot aquí a Televisió Costa Brava, perquè enllaçarem tota la comarca, com qui diu, de punta a punta, de nord a sud, d'est a oest, tot l'equip humà d'aquesta casa doncs, farà un programa especial perquè no us perdeu detall de les cavalgades. Perquè és la grandesa que tenen ses majestats, que estan per tots els pobles, i nosaltres, tot l'equip de Televisió Costa Brava, que avui els hem ofert aquest especial, demà un altre. Més o menys especial, Segur que sí. Que ho diguin els telespectadors. Segur que sí. Per part nostra, o almenys de la meva, ha estat un plaer doncs, estar aquí amb tots vostès. Moltes gràcies per la vostra atenció. Recordeu, un espai que hem fet en directe des de la plaça del Monestir de Sant Feliu per celebrar això, que ja tenim aquí els carters, els patges, que ja tenim pràcticament la nit de Reis a sobre. Gràcies, fins aviat, Gerard. Fins aviat, i m'agradaria acabar d'afegir que sisplau. més enllà dels Reis, desitgeu, que desitjar és gratis. Demaneu-li a qui vulgueu, però no us oblideu de desitjar. I això és tot. Moltes gràcies. Gràcies, que vagi bé.